Història de Xixona al balcó, corro de bous en 1525. Una de les festivitats més arrelades i tradicionals de Xixona han sigut les corregudes de bous o la solta de vaques al carrer. Tradicionalment, aquesta festa anava unida a la celebració de la festivitat de Sant Bertomeu. És a dir, els dies al voltant del 24 d'agost es solien celebrar corregudes de bous o vaques. En 1525, el 25 d'agost, es va organitzar una correguda de bous, però no va ser l'Ajuntament l'organitzador, sinó que possiblement un particular. Per això, els jurats de la vila van anar al notari per a fer aquesta declaració. Prevenido por anónimo que el presente día se quiere hacer corro de toros en la dicha villa y ellos como jurados no consienten con dicho corro de bous, antes expresamente disienten protestando contra aquel o aquellos que hacen dicho corro, que si algunos daños se seguirán de dicho corro, vengan a cargo de aquellos que lo han organizado. És a dir, la idea era anar al notari per a fer una declaració pública que l'Ajuntament no era responsable de qualsevol accident que es poguera produir en esta corro de bous o correguda de bous i que el responsable seria l'organitzador. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.